Valencia, 24 de septiembre de 1934. 24 de septiembre salió la banda El Empastre de Valencia, llegando a Madrid el 25 por la mañana. Un buen viaje y saliendo de Madrid el 25 noche llegamos a Coruña. El 26 a las 8 de la noche. Embarcamos el día 27 de septiembre a las 12 del día para Cuba, Habana, llegando a la isla de Cuba. Amb el transatlàntic La Habana eixien des del port de la Corunya el 27 de setembre de 1934 un equip format per músics de la banda El Empastre i la quadrilla de toreros còmics en direcció a Cuba, proseguir viatge cap a Veracruz, al Golf de Mèxic i traslladar-se finalment a México capital, el seu destí. A cuyo tiempo de emprender la marcha, suena la campana para entrar en el comedor. Al segundo plato, Antonio Muñoz se levantó de la mesa porque no podía resistir el mareo y, sucesivamente, le seguían Juan Villa, Vicente Peris, Juan Marí. Del diari personal de José Almarche, trompeta de la banda. Laura, no te puedes figurar la calor tan grande que hace aquí, en La Habana. Pero, de todos modos, esto es muy hermoso y grande. Josefina, ahí te mando esta foto. Ya me dirás si estoy bien. Y aunque no haya salido bien... Mercedes, como ves, esta fotografía está hecha en La Habana, enfrente del edificio del Capitolio. Y te la mando en el momento... Havien partit del poble de Catarroja el 24 de setembre per agafar el tren de l'estació del nord de València cap a Madrid i des d'allí dirigir-se a la recerca del vaixell. I ara, en plena mar, amb la calma de la travessia, aprofitàvem per assajar i preparar-se. I vam organitzar per al dia 4 d'octubre, junt les autoritats de l'embarcació, un festival per al passatge. Al amanecer del día, vuelo general de tracas, disparo de campanas y pasacalle de cohetes. I el 21 d'octubre es presentàvem en la plaça El Toreo de México. Eren les 4 de la vesprada del diumenge i la plaça no estava animada. Ixen primer els toreros i els xarlots, l'Aurelito, Feito i l'Hombre de Goma. Nosaltres es preparem per a desfilar amb el pasdoble Pepita Greus. El director, xistera a la mà, ben formats i uniformats. I comencen a sonar els instruments. Als pocs minuts, el respectable comença a aplaudir. Durant el concert, ovacionen amb entusiasme.
en la lídia del becerro musical i a cada truc una exclamació. Ruano Llopis, pintor i paisà d'Orba, d'Alacant, va vindre a saludar-nos. Era el primer dia de triomf al que seguirien molts més. El dia 11 de novembre, amb el bus de la companyia La Fletxa Roja, viatgem cap a la Pobla i vam passar per Rio Frío, lloc de parada dels autos per descansar i refrigerar-se, a poca distància del volcà Popocatépetl. Ja en la Pobla s'hospedem en el Gran Hotel i vam ser invitats pel Club Deportivo Espanyol a visitar el camp. L'actuació per la vesprada, amb pluja i tot, va ser un èxit. El 13 de novembre, Benjamín Solana, espanyol de Santander, simpatitza amb nosaltres. Els seus fills van vindre a veure'ns invitant el director a visitar la seva casa. De les conversacions amb Solana partirà la idea de portar l'espectacle a terres nord-americanes.
Arribàrem a esta ciutat el matí del 24 i feia molt de fred. 6 o 7 músics ens van fer l'honor donant-los la benvinguda. Ens hospedem a l'Hotel Espanya. És una ciutat amb edificis d'estil sevillà. Així vam conèixer a don Eduardo Navarro Ramon, valencià de la Pobla Llarga, que ens va invitar a dinar paella en la seva finca de Santa Anna, a 20 quilòmetres de la ciutat. La finca és una hisenda extensa amb 8 llacunes, on es crien animals com els de l'Albufera. A la seva plaça de bous presenciarem un espectacle de charros. El diumenge, dia 2 de novembre, el torero còmic Espartero va sofrir un percans durant la faena taurina i va ser hospitalitzat. Arribem en tren el matí del dia 6 de desembre i s'hospedem a l'Hotel Savoy. Les actuacions previstes constituiran un èxit total. El dia 11, estant al restaurant de l'Hotel Iturbe, el cambrer ens comunicava si acceptàvem les cerveses de don Ramon Ruiz i Hermanos, que allí estava. Vam acceptar i posteriorment vam ser invitats pels propietaris a visitar la fàbrica que posseïen. I partirem cap a Tampico, on actuem el dia de Nadal. Presenciava l'espectacle el cònsol d'Espanya, don Luis d'Orduña, que va invitar a dinar a sa casa a uns quants de nosaltres. Cosa que van fer el dia següent Alberto Muñoz, Juan Marí, Almarche i el torero Feito. El dia 31 de desembre vam ser invitats per José Escrivà, valencià de Gandia, a dinar Puchero a sa casa.
El dia 2 de gener partim en tren cap a Guadalajara i arribàrem el 4 a les 8:30 del matí, hospedant-se en l'hotel francès. Les actuacions van ser un èxit. El públic insistia demanant que tocàrem de nou. El 10 de gener vam fer una excursió al llac Chapala, junt els fills de Solana. És extens, 3 o 4 vegades l'Albufera, però d'aigües brutes. Vam llogar una embarcació en motor i donàrem un passeig. Partíem cap a la ciutat en tren, el dia 15 de gener, i s'hospedàvem als hotels Ibèria i Barcelona. Vam presentar l'espectacle el diumenge 20 i vam estar actuant en diferents llocs de la ciutat més de 10 dies. I després León, Aguascalientes, Pachuca. Acabàrem en terres mexicanes després de quasi 6 mesos d'espectacles. El 8 d'abril, actuant en la plaça El Toreo de la capital. En todas estas poblaciones fuimos muy bien atendidos, agasajados, invitados y obsequiados con comidas, fiestas, viajes, por parte de españoles allí afincados, autoridades y personajes distinguidos.
El 18 d'abril de 1935 partíem cap a Los Angeles, Califòrnia, després d'haver disfrutat de 10 dies de descans, que vam aprofitar per a realitzar excursions arreu i al voltant de Mèxico. Camí Nord-Amèrica i al pas fronterís de Ciudad Juárez, amb el riu Bravo com a linde natural, vam ser retesos durant 12 dies per raons administratives. I el 18 de maig efectuàvem la primera actuació en l'Stadium Gilmore de Los Angeles. Durant l'estança vam estar a Hollywood, on van realitzar la gravació de la pantomima del Toro Humano. Hollywood goes Spanish in a large way. The El Empastre troupe of doughty matadors from sunny Andalusia gives the movie colony a sample of bullfighting deluxe. This is rather too much to ask a self-respecting bull to take lying down. When Don Rodrigo Diaz the B-Bar invented bullfighting 900 years ago, did he ever dream it would come to this?
I el dia 9 de juny presentàvem l'espectacle en l'estadi de l'exposició de la ciutat de San Diego. L'estança a terres nord-americanes fou breu. L'espectacle no acabava d'enganxar i el públic cada vegada assistia menys. I el dia 5 de juliol eixien de El Paso, Texas. Descansàvem en Chicago i arribaven el dia 8 de juliol a Nova York, on embarcaran cap a Espanya en el transatlàntic.
5 dies durà la travessia. El 14 de juliol ja estaven a Gibraltar i 2 dies després, el 16, a primeres hores del matí entraven en València, traslladant-se tot seguit a Catarroja, on van ser rebuts triomfalment. Havien estat més de 9 mesos fora de casa. En el rápido de Sevilla a Barcelona llegaron el martes, procedentes de América, los elementos que componen la banda musical El Empastre. Como el referido tren no tiene parada ni en Catarroja ni en Silla, los notables músicos siguieron hasta Valencia y aquí se congregaron en los andenes centenares de amigos, parientes y paisanos que rindieron cariñoso homenaje a los componentes de El Empastre. Después de los saludos naturales, ocuparon 2 autobuses y se trasladaron a Catarroja, siendo recibidos por la banda de música, vecinos, ayuntamiento y el alcalde, señor Ribes, con las demás autoridades. Estas les saludaron y dieron la bienvenida, y seguidos los músicos de la banda del pueblo, fueron acompañados al domicilio social, donde se desbordaron las muestras de cariño y afecto. Nuestra más cordial bienvenida